tret de sortir al circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre. La cursa de la UAC Tortosa amb més de 200 participants va donar inici al calendari d'aquesta competició, que durant tot l'any trepitjarà una dotzena de municipis ebrencs. Els guanyadors van ser Ivan Calbó amb 1 hora i 52 minuts i Lleida Minyan amb 2 hores i 19 segons, mentre la segona plaça va ser per Aitor Tomàs i Anna Murillo i la tercera va ser per Pau Lleixà i Judit Lamas. Més enllà de la competició, des de la UAC volen potenciar la pràctica d'activitat física al municipi. Nosaltres aquí intentem sempre que es faci esport, perquè Tortosa mirarà que la gent pugui fer alguna cosa i és un lloc que està molt bé perquè tenim natura al lloc de la ciutat i de cop anem ja de cara a la muntanya. Llavors aquí la gent crec que ha respost bastant bé, el que deia, anem quasi sobre els 300 participants i creiem que és el que volíem nosaltres. Enguany es van ampliar les categories i van participar joves des de 13 anys, passant pels sèniors fins més de 60. A més de la cursa trail, express i la marxa no competitiva, també es va disputar el canicross, tercera de les 4 proves del calendari ebrenc, categoria on es van imposar Narcís Franch i Clara Boix. I una altra de les novetats del circuit aquest 2020 és potenciar la sostenibilitat eliminant l'ús de plàstic. Mirem de treure els plàstics de tots els avituallaments. Avituallaments no hi haurà plàstics, no hi haurà got, cada un s'haurà de portar el seu got. Intentem això, no? Mirar de ser més sostenibles i que la gent també, els seus elements que porten de menjar, barretes, gels, etc., porten numerats el seu dorsal per si cau algú en terra, saber qui és i desqualificar-lo en seguida. La propera cita del calendari ebrenc serà el 16 de febrer al Pinell de Brai amb la cursa dels biberons.